Deia ahir també la seva candidata, deia que ells volien anar a Madrid a bloquejar, que és això de la governabilitat d'Espanya no era el seu problema, els era igual. I jo em pregunto, a bloquejar què exactament? A bloquejar què? A bloquejar la baixada de les taxes universitàries? A bloquejar la regulació dels lloguers? A bloquejar la pujada de les ajudes a dependència? A bloquejar què? A bloquejar un govern del canvi que obri la porta a l'extrema dreta a Madrid? És això el que volen bloquejar? Nosaltres volem anar a Madrid a governar i a canviar la governabilitat, no bloquejar la governabilitat d'Espanya. Nosaltres, si volem bloquejar alguna cosa, és precisament la coalició de l'IBEX 35, el tripartit de Colón. Això és el que volem anar a bloquejar. L'article 155, el 135, nosaltres anem allà a bloquejar això. Menys irresponsabilitat i menys frivolitat. Sigueu conscients de la responsabilitat dels actes que feu, perquè ens hi juguem molt ara mateix, en aquest moment històric en el que estem. I nosaltres tampoc compartim la idea reaccionària de que Espanya és irreformable. Si ho penséssim, no ens presentaríem a les eleccions.